portar-me a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un home secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu els que m'estimava. Mira, saps que he estat anant a totes les trobades d'escoles en valencià des que soc alcalde, però la nit de la Ribera no la coneixia. I la veritat és que m'ha paregut sensacional. El premiar a gent que s'ho mereix, a equips educatius que han promogut esta nit de la Ribera i després les trobades, m'ha paregut fenomenal. Feia anys que volien portar la trobada a Benimodo i no era el moment. Efectivament, la coordinadora tenia raó, no era el moment és enguany, perquè n'hi ha 100 anys del naixement d'Estellers i és una commemoració molt important, sobretot per a Benimodo, que és un poble on Estellers va trobar aquesta tranquil·litat que li feia falta per a escriure, per a estar, per a viure, i jo crec que Benimodo li deu molt a Estellers, però Estellers també es troba molt tranquil a Benimodo i en aquesta trobada celebrarem el centenari del seu naixement i crec que va ser tot un èxit. Bona nit, ens trobem avui en la quarta nit del sopar de la Ribera, guardonant a les comunitats educatives que fan possible l'ensenyament en valencià i presentant la trobada d'enguany de la Ribera, que serà el dia 21 d'abril a Benimodo. Dimarts que ve, a València, presentarem les 22 trobades que Escola Valenciana realitzarà des de març fins a juny d'enguany, sota el lema Fem poble, parlem valencià. El que fem és guardonar i donar els reconeixements a les comunitats educatives de la comarca per a la implantació del valencià com a llengua vehicular d'ensenyament i d'aprenentatge. És per a nosaltres un plaer tindre moltíssimes comunitats educatives, moltíssima gent que pertanyia o pertany a les AMPEs, als claustres, a tot el context on es va crear aquest ànim, aquesta voluntat i aquest poder per a començar amb l'aprenentatge i l'ensenyament en valencià i volem, a través de la nit de la Ribera, recuperar aquesta memòria col·lectiva Per a la mancomunitat i també com a alcaldessa d'un poble on predomina la llengua, on parlem el valencià, la veritat és que les trobades és un acte molt important perquè és la festa de la nostra llengua, és on reivindiquem i sé parlar valencià i aquesta lluita que porten sempre com si la llengua fora una cosa d'alguns i hauria de ser de tots. Per tant, la mancomunitat és totalment a favor de la llengua, a favor d'aquestes trobades. Bé, jo puc contar-vos des de dues vessants. Quan es va fer l'altra trobada, jo estava en segon de l'ESO, en l'escola, i en aquella època fórem els encarregats, a través de l'assignatura de tecnologia, de fer els packs de samarretes, de les rifes. Tot això ens encarregarem nosaltres i guardarem un bon record de l'organització de la trobada. I ara hem tingut l'oportunitat, des de la vessant de mares, des de la vessant de la política, de tornar a col·laborar i a través del grup de danses que ens encarreguem de l'entaulat i a través del Consell Escolar, que també estem en l'organització, col·laborem en tot el que podem. És la primera vegada que assistisc i la veritat que enguany, al ser un dels pobles guardonats o dels col·legis guardonats, el Col·legi Eugeni Martí de Benicull, tot un honor i tot un goig, i més de les escoles en valencià. Que el meu poble fora uns dels pioners o haurà sigut uns dels pioners de l'escola en valencià, per a mi és meravellós la nostra llengua, que continuï la nostra llengua viva, i jo que vinc d'una etapa que el valencià no se donava en classe, per a mi és molt gratificant estar avui ací. Un any més estem en la nit de la Ribera, que és una nit de germanor, de fer comarca
i de reconeixement a aquesta trajectòria de les nostres escoles que al nostre poble han treballat tant per el valencià. Hem d'estar units i unides, les institucions, les escoles i les entitats socials per a reivindicar i estimar la nostra llengua, i què millor forma de fer-ho en esta nit de celebració prèvia a lo que és la festa de la societat valenciana en defensa de les escoles i la llengua, com són les nostres trobades, que ja tenim ganes de que arribi la d'enguany per anar tots junts a Benimodo a viure amb goig esta celebració de la llengua. Sabem que l'escola és la clau. Ho ha sigut determinant per a fer normal l'ús del valencià, però ara encara de fer un pas més enllà, perquè necessitem l'escola de dins i l'escola de fora. Necessitem tota la família, que és la comunitat educativa, els pares, els mestres i els joves. Els joves han de participar també d'eixe goig del valencià.